día, Marisa. ¿Cómo estás? ¿Qué tal alegría? Buenos días, Ramón. Me alegro mucho. Me llamo Marisa. Tengo 36 años y hace 12 años que estoy en Villablanca. Ayudo a los cuidadores, a los usuarios, voy a talleres y después voy al bar. Mis mejores amigos son la María José, el Kiko, la Aisa, la Gloria. Mi mejor amigo es el Joaquín. Siempre vamos aquí, nos columpiamos y jugamos a fútbol o ponemos música. Villablanca és l'àrea de discapacitat dins del grup Pere Mata, especialitzada en l'atenció als nostres residents que tenen discapacitat intel·lectual i trastorns mentals. El nostre model assistencial ha canviat al llarg dels anys. Actualment, situem al centre el nostre resident per donar-li la màxima qualitat de vida. Treballem amb ell i per ell, des d'un gran equip humà que està al darrere vetllant perquè aquest interès seu, aquests somnis, aquestes il·lusions es duguin a terme. El SOMI és el Pla Atencional d'Activitats de Villablanca. És l'eina clau de l'atenció de les persones residents i està plantejat com un objectiu estratègic a l'organització, fent una aposta per la innovació i l'ús de les noves tecnologies. El complex residencial de Villablanca, situat a la carretera de Vallissens de Reus, té places concertades amb el Departament de Drets Socials i el Departament de Salut i atén vora 450 persones amb trastorns del desenvolupament intel·lectual i o trastorn mental. Amb la riquesa que ofereix el treball en l'equip interdisciplinari i a partir de la detecció i recollida de les necessitats de totes les persones usuàries de Villablanca, s'elabora i planifica el Programa Interdisciplinari d'Atenció Individualitzada, PIAI. A partir d'aquí, s'escullen les activitats que poden ser beneficioses pel seu equilibri biopsicosocial. Es promou l'autodeterminació i l'atenció als seus desitjos. A mí me encanta la peluquería. Siempre digo, vamos a la peluquería. Cojo tinte, me hago tinte, hago depilación, hago muchas cosas. Las actividades que hago en Villablanca son free fusion, arte terapia, biblioteca, perros, bailes de salón y bailes en línea. A mí me gusta la biblioteca porque me relaja y me estimula. El projecte SOMI és el projecte del Pla Atencional d'Activitats de Villablanca, i està basat en el model multidimensional del funcionament humà. Tractem totes les activitats enfocades a dins de 6 àrees diferents que tenen a la persona. L'àrea de cos i moviment, l'àrea d'atenció psicopedagògica, la de suport psicoafectiu, la de lleure i oci, la d'atenció a l'entorn i la de vida autònoma. Amb tot això, nosaltres, l'enfoc que presentem i que volem aconseguir per la vida dels nostres usuaris és sobretot el mantenir la vida activa, l'empoderament i, per tant, anar sumant qualitat de vida en el seu dia a dia. Nosaltres treballem per mantenir i promoure el vincle familiar i un dels objectius principals seria la inclusió a la comunitat, que ho fem a través de activitats com podria ser la piscina, anar a la platja, incloure's en festivitats que poden fer-se a pobles que estiguin propers aquí a la residència. En el grupo de autogestión hacemos muchas cosas, como sobre los derechos de las personas, que les ayudan a desenvolverse ellos mismos. Por ejemplo, hemos hecho la fiesta hawaiana, hemos hecho la fiesta europea, hemos hecho paellas, hemos hecho conciertos, hemos hecho todo lo que proponemos nosotros. Todo lo que proponemos nosotros lo tenemos que hacer nosotros. No lo pueden hacer ni los monitores ni ellos, nosotros mismos. El grup d'autogestió és un espai de debat, d'organització, on l'objectiu principal és defensar els drets de les persones amb discapacitat, formar part de l'organització i el dia a dia de la residència i ser un agent actiu en la vida pròpia de les persones que viuen aquí.
Nosaltres el que fem és el taller Equilibra'm. L'objectiu d'aquesta activitat és treball, equilibri, coordinació i la psicomotricitat amb persones que tenen alterades aquestes vessants. El que treballem molt és a través d'estimulació de la mobilitat, perquè creiem que qui mou el cos mou les emocions. Villablanca també mira cap al futur i, evidentment, ho fa amb molt optimisme i sobretot amb il·lusió. Mira cap al futur tenint present que, d'alguna manera, som un referent dintre de la societat i que la nostra experiència i el nostre coneixement l'hem de compartir amb la societat. L'hem de compartir per ser capaços de crear models socials que tinguin en compte definitivament a la diversitat, que siguin respectuosos amb la diversitat, que posin en valor la diversitat i que realment siguem capaços de crear models socials definitivament inclusius. Mira cap al futur també tenim la idea de que qualsevol projecte o qualsevol acció que fem d'aquí en endavant ha de ser necessàriament respectuosa amb el medi ambient. I mira cap al futur no oblidant quina és la nostra tasca principal. I la nostra tasca principal és ser capaços de proveir, de dissenyar, de donar els suports que necessiten les persones i sobretot, evidentment, les persones amb diversitat. I d'alguna manera aquí creiem que és molt important apostar per la innovació, per la tecnologia, perquè d'alguna forma hem vist que la tecnologia és una manera d'obrir una finestra al món de les persones i, evidentment, al món de les persones amb diversitat. I aquí les persones amb diversitat no poden quedar fora, no poden baixar-se d'aquest viatge tan important. I, evidentment, tot això, com ho hem de fer? Està claríssim que ho hem de fer tenint en compte les necessitats, tenint en compte els interessos, tenint en compte les motivacions de totes i cadascuna de les persones de Villablanca. La gente de Villablanca son simpáticos, amables, cariñosos. Para mí ha sido lo mejor. Y sobre todo con Maricel he tenido la oportunidad que mi madre me trajo un sitio maravilloso. Que si me ayudan, cuando tengo un problema me ayudan. Están las 24 horas ayudándome, por la noche ayudándome. Y yo estoy muy contenta con ellos.